Amb la intenció de sacsejar Caldes de Montbui, la candidata de Junts per Caldes, Roser Xalabarder, s'ha presentat de forma oficial al municipi. Ho ha fet a la sala noble de Can Rius, davant d'una presència considerable d'assistents i acompanyada del secretari general de Junts per Catalunya, Jordi Turull, i de l'exconsellera Victòria Alsina. Xalabarder ha explicat algunes de les línies mestres de la seva proposta. Sentit comú, una bona mobilitat a dins del poble, donar recolzament al comerç, al turisme, al jovent, als empresaris que donen feina i valor en el poble, que donen feina a tothom. I llavors doncs, som un poble solidari, som un poble que ens agrada que ens vinguin els pobles del voltant i volem que puguin accedir en bones condicions a dins del poble. Amb experiència en l'àmbit empresarial, per trajectòria i per la seva tasca a la Cambra de Comerç, Xalabarder ha rebut elogis tant de Turull com d'Alsina. És una persona capaç, una persona que s'ha fet amb ella mateixa, una persona que no li espanten els reptes, una persona que sap escoltar i a partir d'escoltar entén i a partir d'aquí prendre solucions. És una persona resolutiva, que els temes no s'encantin doncs, a l'Ajuntament. No? Per tant, també és una persona que creu molt en la generació d'oportunitats, de l'emprenedoria, perquè això pugui repercutir en tothom. La Roser és una persona molt preparada per la feina que haurà de fer l'Ajuntament, que coneix molt bé i s'estima molt Caldes, que té experiència en l'àmbit empresarial, amb la seva connexió amb la Cambra de Comerç de Barcelona. És una persona que també ha treballat molt temes de dones, també a través de la seva feina a la Cambra. En les properes setmanes, Junts per Caldes anirà fent pública la seva llista i el seu programa electoral.